Jo crec que amb tot aquest procés s'ha anat trampejant i se seguirà fent fins que es pugui, avançant cap a la independència dins el marc constitucional espanyol. Això es podrà fer fins a un punt. De moment ha estat així, és a dir, fins al 3 d'agost, per exemple, del 2015, encara és així. És a dir, es poden convocar unes eleccions on es busqui que la ciutadania a Catalunya emeti un missatge clar i contundent a favor d'un sí o d'un sí a la independència que no l'ha pogut votar en referèndum, en un referèndum normal, sense necessitat de això, posar-ho negre sobre blanc amb un paper i provocar doncs, que t'impugnin, que retirin les urnes. Això, alguns dirien, això hagués estat forçar un escenari, un nou escenari de xoc, en el qual algú t'hagués de moure unes urnes i que una vegada més internacionalitzéssim aquest fet. Però no s'ha volgut fer, s'ha optat més per buscar resultats, diguéssim, traslladant una part de la responsabilitat a la ciutadania, que trobo que també és interessant des del punt de vista de que això, aquest procés, ni el fan ni el culminaran només els polítics. Per tant, la ciutadania vol que aquestes eleccions siguin plebiscitàries, ho demostrarà el 27 de setembre. La ciutadania no ho vol, també ho demostrarà el 27 de setembre, no? Avui en dia no pots aïllar-te del tot de res per WhatsApps o per Twitters i companyia, et demanaven si ho havia vist, no? I per exemple em demanaven sobre aquesta escenificació tan forçada en algun cas, no? O diguéssim, on era tan explícit el factor guionatge, o no? Que hi havia un guió i que cadascun dels que sortien en aquella escena doncs estava com molt pendent d'allò. Bé, suposo que encara hem de prendre molt dels americans i del domini de l'escena que tenen. Ara, la idea quina era? Intentar transmetre una sensació de solemnitat, no? Després et sortirà més o menys bé, depenent dels actors que tinguin, de la seva pràctica en moments d'aquests.